El rol dels pares i mares en l'educació dels infants ha estat l'eix central del primer Fòrum de les Famílies i l'Educació de Catalunya, on per primera vegada s'han agrupat totes les federacions d'AMPA dels centres educatius. Prop de 250 pares i mares han participat en els diferents tallers on s'han exposat experiències d'èxit per contribuir en l'educació i on s'ha debatut com ha de ser la implicació de les famílies en el procés educatiu dels infants. Fer que les famílies siguin protagonistes i aquest protagonisme es pren amb, diguéssim, tenim coses a fer concretes i tenim obligacions concretes i volem que aquest protagonisme estigui ple de contingut. Aquests espais de trobada són absolutament necessaris per realment impulsar una qualitat educativa que porti els nostres fills a ser uns bons ciutadans, a implicar-se amb la comunitat. Els pares i mares, a banda d'acompanyar-los a l'escola, ajudar-los a fer els deures o anar a les reunions de classe, també volen incidir en altres aspectes de l'educació dels seus fills. Les famílies no demanen més serveis per deixar els nens en unes jornades llarguíssimes des de les 8 del matí a les 6 de la tarda o les 7 de la tarda a l'escola. El que demanen és unes feines o una comprensió perquè tot això doncs, sigui més raonable. No? L'AMPA jo crec que té molt consolidada la seva participació, el que podríem dir a l'entorn de l'escola, en l'àmbit extraescolar i de més, però possiblement cal una major participació en el nucli del que és l'activitat escolar. En el marc de la jornada també s'ha presentat un decàleg anomenat el Llibre Blanc de la Participació, que dona pautes per fomentar la implicació de les famílies a l'escola.